Hola, sóc València. Sí, la teua ciutat. He de dir-vos que vos he estranyat. Que sense vosaltres no he sigut la mateixa. He trobat a faltar l'olor de la pólvora i de la flor del taronxer. La intensa calor dels ninots cremant sobre el meu asfalt. El so del riure infantil en el llit del riu. Els besos, els abraços, les carícies. He estranyat la vostra alegria contagiosa. Ho he estranyat tot, absolutament tot. Perquè sense vosaltres, la meua gent, no he sigut res. La distància sempre ens ha unit. EMT València, mai hem estat tan a prop.